Em sento content i honorat de poder participar en aquesta 10a jornada. Vaig participar a Lleida la 6a en representació de la consellera Irene Rigau i ara s'escau que ho faci a la 10a en representació de la consellera Meritxell Ruiz. El primer que vaig fer quan vaig rebre l'encàrrec va ser buscar les notes de la meva intervenció en la 6a jornada pensant, tindràs un públic intel·ligent amb memòria que no pot tornar a escoltar les mateixes idees. I això va suposar un repte important en el sentit de poder fer un missatge, fer una comunicació diferent. Bromes a part, m'agradaria començar amb una metàfora bonica del poeta que explica la diferència entre geografia i geologia. La geografia de les persones, de les institucions, fins i tot dels problemes, és allò aparent, el que es percep a simple vista, el que forma part de l'epidermis. Sovint ens quedem en aquest àmbit, en l'anàlisi, en l'estudi de les persones, de les institucions o dels problemes. I oblidem la geologia, allò que queda colgat, allò que està en l'interior, allò que no és aparent però resulta determinant normalment en totes les situacions. Jo crec que aquí el que s'escau, seguint aquesta metàfora, és parlar de geologia, d'allò que queda amagat a simple vista però que és l'important, que no perdéssim el temps en coses més glamuroses o de notorietat, oblidant-nos del sentit de l'essencial. La primera reflexió en clau de geologia que voldria fer és sobre Europa. Vivim tots angoixats i preocupats pel terrorisme d'arrel religiosa i això posa al damunt de la taula, si no hi era ja abans, un tema fonamental. Quin és el paper de les religions en les societats seculars i Europa en concret? Davant les sectes, davant els problemes de fonamentalisme religiós, l'alternativa és la buidor postmoderna o l'alternativa real és la creença? Una creença sòlida, ben fonamentada, que va a l'arrel de les conviccions, perfectament compatible amb les societats democràtiques. És el buit el que condueix alguns joves desitjosos de totalitat, d'una creença absorbent, el que els encamina cap a moviments tòxics de caràcter sectari o un fonamentalisme, en aquest cas islàmic, que té la seva traducció després amb aquests problemes grandíssims. És la creença, és el conreu de les religions, és la capacitat d'extendre la bona nova entre la joventut i veure com és factible conciliar la fe i la raó. I vostès, vosaltres, els professors de religió catòlica de Catalunya, esteu complint un gran paper, no només al servei de l'Església Catalana i Universal, sinó al servei del poble de Catalunya i del seu projecte. I és aquest, ajudar els joves a construir un marc personal, hermenèutic, on la religió pugui ser perfectament compatible amb la ciència, amb l'art, amb les conviccions i és condició de possibilitat de la llibertat. No es tracta de fer proselitisme a les aules ni catequesi, sinó d'ajudar a construir aquest marc complex que en el fons socialment és l'antídot davant tentacions corrosives que acaben malbaratant el sistema democràtic. Una reflexió a propòsit del penúltim llibre de Todorov, Los enemigos íntimos de la democràcia. Ell planteja la tessitura que es dona entre l'Estat i les religions i les interferències mútues. I ve a descriure que històricament l'Estat liberal ha hagut d'emancipar-se de tuteles de caràcter religiós i que la tensió ha vingut en aquest sentit, però que ara s'estan invertint les tornes. I el problema és que l'Estat o els grans poders econòmics i socials o mediàtics estan volent interferir en l'àmbit que no els hi és propi, no en el maneig de les coses tan tangibles de la vida, sinó arribar a les consciències de les persones. I aquí és on
vostès, vosaltres, professors de religió, heu d'ajudar els joves a tenir la llibertat crítica de no deixar que altres interfereixin en la consciència individual de cadascú. I valgui la paradoxa, el paper que estareu jugant és el paper de la modernitat il·lustrada, defensar la llibertat davant les imposicions i els dogmatismes, a vegades emmascarats de pretesa llibertat, que el que volen és conduir cap a un camí de servitud i dòcil la gent. Sota una aparença a vegades de llibertat el que s'amaga és la claudicació, el no tenir sentit crític, el no ser un mateix. L'esperit de la il·lustració i la modernitat reclama que ajudeu els joves d'aquest país a ser ells mateixos i a resistir la temptació d'altres poders d'interferir en la seva consciència. En aquesta pugna entre el Cèsar i Déu, hipotèticament, ara a qui hem de protegir és a Déu, a la consciència de les persones, davant la imposició subtil i amagada d'alguns que voldrien guiar-nos per un camí totalitari. I en el fons ho farem parafrasejant Bernat de Chartres amb aquella imatge de estar a les espatlles d'un gegant. Vostès han de fer entendre als joves que ells s'han de pujar a les espatlles d'un gegant, que és la tradició judeocristiana, que és la història, que són els grans filòsofs que han construït la nostra cultura, la nostra mentalitat, que està profundament impregnada d'aquesta tradició cristiana. I és des de les espatlles del gegant, parafrasejant Chartres, des d'on construïm la civilitat. I per tant és molt important que els joves, els infants i els joves vegin que aquest bagatge cultural està impregnat, està ple de tradició judeocristiana. I per tant que necessitem d'aquest background, d'aquesta visió, per elevar-nos de la conjuntura més concreta i construir un país. I això em fa pensar en un manifest que es va presentar el 2014, promogut per la Facultat de Teologia i per l'Institut d'Estudis Catalans, on es reivindicava el paper de les humanitats a l'ensenyament. I no es pretenia fer purament un clam, diguem, professional, una defensa de la pròpia parcel·la, sinó un plantejar en aquests escenaris de futur quin paper han de jugar aquelles assignatures que susciten la pregunta pel sentit i ofereixen un camí per construir la resposta. No es limiten a administrar respostes estàndards, sinó a proposar un camí com un punt de partida perquè, responent a aquestes grans preguntes i degudament acompanyats, els joves puguin construir la seva pròpia identitat i fer-ho en el màxim de plenitud humana. Bé, em sembla des de tots aquests punts de vista que sou dipositaris d'un tresor, que és aquest tresor de la cultura, de la tradició judeocristiana, d'aquesta gran obertura al món, d'aquesta mirada noble, d'aquest clam per la llibertat. I per tant us deveu aquest tresor. I el país necessita de vosaltres, que feu desacomplexadament aquesta feina, que no us deixeu endur pels cants de sirena. I dic el país, no estic dient únicament l'Església, els que creuen i els que no creuen, però els que estan preocupats per la cohesió social, per la democràcia, per la llibertat, per tenir un país de persones fortes, que construeixen estructures fortes, pels que es preocupen per l'equitat. Necessiten que vosaltres jugueu el vostre paper, el vostre rol, perquè si no el feu, alguna cosa queda per fer. Doncs moltes gràcies per la vostra feina, coratge i seguiu. I m'agradaria tenir l'oportunitat d'aquí 4 anys, no sé amb quina excusa, de tornar-vos a parlar i veure que realment esteu fent la feina que correspon. Gràcies i endavant.